Esteu tots els sindicats avui aquí acompanyant els afiliats i les afiliades de Girona i vull agrair-vos de que avui tanquem la FICA, avui ja sí que hem constituït tota la FICA i crec que és algo important per tota la nostra organització. De la mateixa manera que està la Unió, que estan els sindicats de Girona i estem demostrant que som el que som, una família. I sobretot el que vull agrair és als delegats i delegades que esteu aquí, que esteu representant els afiliats i a les afiliades de Girona, perquè els protagonistes sou vosaltres. Vosaltres heu decidit que aquestes 7 persones agafarem les riendes del sindicat i ens ho heu posat molt difícil. Primer, perquè ens heu donat tant de suport que intentarem estar a l'altura del que espereu de nosaltres. Què podem oferir? El que tenim. Il·lusió. Personalment, no només jo tinc molta il·lusió, tota la comissió executiva té il·lusió, il·lusió pels reptes que venen l'any que ve. Vindrà un any d'eleccions sindicals i volem continuar sent la primera força sindical perquè volem estar als convenis amb majoria. Volem ser majoritaris al conveni de càrniques, al conveni del textil, al conveni de la química, al conveni del metall, al de la construcció, al de la fusta, perquè tenim convenis per dar, per donar i per vendre. I per acabar, i això és veritat que us dic algo molt breu, moltes gràcies per permetir-me estar al frente de la FICA de Girona. Crec que és el millor orgull que puc esperar per un motiu. Jo fa 20 anys treballava a la SEAT, era una pringaïlla, una delegadilla, no havia tingut mai càrrec, i vaig sortir escollida aquí al costat, a l'auditori, al Congrés del Secretariat Nacional de Catalunya amb el PP. I espero que acabi la meva vida sindical, no a l'auditori, perquè això s'ho ha permès la federació, ja no ho permetran més, ho farem en un altre puesto, però espero també acabar la meva vida sindical a Girona, perquè em sento gironina, perquè una part de la meva vida sindical l'he tingut aquí a Girona i espero acabar-la aquí. I simplement, moltíssimes gràcies, ens veurem a les empreses, que és on tenim que estar, podeu comptar amb tots nosaltres per la feina que hem de fer i visca la FICA.